Per aquest episodi hem de viatjar a la primavera de 1938, concretament al juny. Què està passant a nivell global de la Guerra Civil? Doncs, per una banda, l'exèrcit franquista ja ha ocupat Lleida i també ha arribat al mar entre Catalunya i el País Valencià. I, per tant, Catalunya ha quedat separada de la resta de territori republicà. També al juliol comença la gran batalla de la Guerra Civil, la batalla de l'Ebre. Una batalla on tots dos exèrcits posaran a la partida de joc els seus màxims components bèl·lics per intentar guanyar aquesta batalla. Es creia, des de la vessant republicana, que aquella batalla seria significativa, que si guanyaven aquella batalla canviarien el rumb de la guerra, un rumb que bàsicament havia propiciat que el territori republicà fos cada cop més petit. En aquest context de batalla de l'Ebre i uns mesos més tard, des de la comandància militar de Reus i de l'exèrcit de l'Ebre envien una carta aquí a l'alcalde de la Selva perquè faci una relació de totes aquelles forces militars que estan presents a la població. Bàsicament trobarem dues forces militars. Per una banda, l'aviació, que es trobava al xalet del Baldomero, i per una altra banda tindrem la presència de la segona brigada del 3è batalló de tancs, de les forces blindades de Catalunya. Gràcies a aquesta relació que es fa a mitjans d'octubre del 1938, podem veure una mica la magnitud que tenia la presència dels tanquistes aquí a la població. Hi ha una relació de totes aquelles cases, propietaris, números, que tenien acollits, hostatjats, els tanquistes aquí a la població. Consten documentades 5 cases que van acollir aquests tanquistes. D'aquestes 5 podem destacar-ne una, el Mas Catalònia, que en aquella època era de Joaquim Guiter i Fontserè. Aquesta la podem destacar perquè bàsicament es pensa que va ser el lloc de comandància, el lloc on s'organitzava tota la brigada. Per què podem pensar això? Perquè és l'única que té telèfon, és el telèfon número 7. I per una altra banda, per memòria oral, el Joaquim Masdeu ens ha comentat que sí, que hi va haver presència de militars a casa seva i que bàsicament només van ocupar la primera planta i sobretot un petit despatxet. Per tant, des d'aquest Mas Catalònia s'organitzava tota la segona brigada de tancs blindats d'aquí a Catalunya. Per una altra banda, tenim tot un seguit de 4 cases que acollien aquests tanquistes. Bàsicament, era una casa situada al carrer de l'Hospital número 33, que era propietat d'una tal Adela, una altra casa situada a la plaça Carnisseria número 11, que era propietat de la Dolors Ferreter Pellicer, una tercera casa situada al carrer de la Peixateria primer bis, que seria propietat de Modest Ferrer, i finalment l'última, una casa situada al Gentil i Vallet número 21, que seria propietat d'una tal Dolors. A banda de tots aquests espais d'acollida, tenien un espai per ubicar tots els seus tancs. Aquest espai estava situat a les afores del poble i, segons memòria oral, eren uns camps d'oliveres molt propers a la Creu Coberta. Per tant, aquestes oliveres van acollir aquests tancs i també, sobretot, els van camuflar. Aquest color verd servia molt per poder camuflar i que, per tant, des de l'aire, des d'aquests possibles bombardejos que començaven a haver-hi en aquella època aquí al Camp de Tarragona, doncs no detectessin els tancs situats aquí a la Selva del Camp. Des de l'1 de juny fins a l'octubre podem afirmar que aquesta segona brigada va estar aquí present al poble de la Selva. El primer document que ens parla d'aquesta brigada és de l'1 de juny del 1938, on anomena bàsicament les principals persones que formaven aquesta brigada. I bàsicament destaca el cap, que era José Murcia Luna. Aquesta arribada dels tancs aquí a la Selva provocarà tot un seguit d'interaccions amb la població. En un inici no seran gaire bones, provocarà moltes queixes. La població, els salvatans, les salvatanes, transmeten aquestes queixes a l'alcalde. Sobretot, es queixen de que els soldats fan les seves necessitats a les fonts i als abeuradors i, per una altra banda, també es queixen de que els mateixos soldats els hi roben les fruites i les verdures. Això acabarà amb una carta que realitzarà l'alcalde cap al cap de la brigada, demanant que es comportin els seus soldats bàsicament per l'honor que té el nom de l'exèrcit republicà. Aquesta interacció, però, també es buscarà millorar i, bàsicament, el que es buscarà és crear activitats perquè els soldats tanquistes tinguin relació amb la població d'aquell moment. És per això que s'organitzen unes jornades que tindran lloc
al voltant de l'1 de juliol del 1938, 2 anys després del cop d'estat que va provocar aquesta guerra. Si ens centrem en aquestes jornades, començaven a 2:15 amb un partit de futbol entre la gent de la selva i també els soldats tanquistes que estaven aquí a la població. A 2:15 es realitzarien tot un seguit d'exercicis gimnàstics entre els soldats i també la gent del poble, per passar a fer un dinar a 2:45, un dinar que aglutinaria sobretot les forces militars dels tanquistes i també les persones de l'Ajuntament de la vila. Més tard, després d'aquest dinar, es faria un acte polític que tindria la presència de tanquistes, el cap major de l'exèrcit tanquista i que també tindria la presència de les autoritats de la població. Cap a la nit, a les 10, es projectaria una pel·lícula, Amor i Odio, una pel·lícula soviètica del 1935 que el que buscava és reforçar tota aquella tasca de les dones al front de guerra, sobretot la resistència que havien de fer aquestes dones en un context bèl·lic com el que ens trobaven. Podem suposar que l'estada dels tanquistes aquí al municipi va ser fins a finals del 1938, principis del 1939, sobretot perquè el 15 de gener del 1939 les tropes franquistes ocupen la població i, per tant, la segona brigada del 3è batalló de tanquistes ja no estava aquí a la població. L'arribada dels tanquistes al poble també va portar coses positives, sobretot per les dones d'aquella època. Tota la població masculina del poble, de 18 a 34 anys, o quasi tota, es trobava lluitant al front. El fet que vinguessin soldats aquí al poble va animar a la població i sobretot ens comenta la gent gran del poble que les noies estaven molt emocionades en veure aquests soldats. Aquestes relacions entre els soldats i sobretot les noies del poble havia propiciat relacions amoroses. És el cas de l'Antonio Ortega García, un mecànic que servia amb aquesta brigada de tanquistes i que, per tant, havia estat durant aquests mínims 5 mesos aquí a la població. L'Antonio Ortega García havia nascut el 1915 a Siles, en un poble de Jaén. Ràpidament va anar a viure a Madrid, on es trobava abans de la Guerra Civil fent la mili. Un cop esclatada la Guerra Civil, s'apunta ràpidament a fer de mecànic als tanquistes i serà el 1938 quan arribi aquí a la població. L'Antonio Ortega començarà a establir relació amb una noia salvatana, la Maria Muntes Berguedà, nascuda aquí a la població el 1921. Ella treballava al sindicat i, per tant, ens podem imaginar que entre les passejades pel poble o les anades de l'Antonio al sindicat es trobaven, xerraven i, per tant, es van acabar enamorant. L'Antonio Ortega, com els altres soldats, marxarà a l'exili, serà obligat a anar als camps de concentració francesos, on passarà uns mesos. Amb l'anunci de Franco que tots aquells que no tinguessin delicte de sang podien tornar tranquil·lament a Espanya, ell retornarà a la península, però serà obligat a fer la mili, la farà a Ceuta. Amb la seva estada a Ceuta fent la mili, li donen un permís per anar a veure la família i en comptes d'anar a veure els seus familiars de Madrid o de Jaén, ell viatja fins a la Selva del Camp per veure a la seva enamorada, a la Maria. Per tant, podem veure la magnitud de l'amor que hi havia entre aquests dos joves.